Bé, quan una dona es detecta un nòdul o apareix alguna alteració a la palpació o apareix algun símptoma, dolor, etc., sempre s'ha de consultar. Afortunadament, una valoració del clínic i potser d'una prova radiològica convencional ens tranquil·litzarà en la majoria dels casos. Afortunadament, la gran majoria dels nòduls que detectem i que diagnostiquem són nòduls benignes o són alteracions transitòries en la palpació de la mama. Però, malauradament, i com que hem explicat abans, el càncer de mama és tan freqüent, sempre tenim a darrere aquest possible diagnòstic i hem d'establir un diagnòstic de certesa cara a poder descartar o confirmar que es tracta d'una lesió neoplàsica de mama. Evidentment, l'edat d'aparició més freqüent del càncer de mama a la nostra mitja està entre els 50 i els 70 anys, però com desgràcia cada vegada ens trobem casos de dones més joves. No és l'habitual, però a vegades detectem casos de càncer de mama en dones de 40 anys o menys. I, per suposat, en la tercera edat, en dones molt grans, també a vegades apareixen tumors que s'han de tractar. Avui en dia no tenim límits d'edat per tractar càncer de mama en tots els tractaments convencionals, independentment de l'edat. I intentem donar un tractament personalitzat en cada cas, tenint en compte el tipus de tumor que tingui i l'estadi en el qual hem diagnosticat aquesta malaltia.